Vaig caminant, agafo la llauna i dic, oh, tomàquet. Oh, tomàquet. Oh, tomàquet. Una pregunta. Miro a càmera o et miro a tu? A càmera. Et tinc una consulta. Quin és exactament el conflicte? Perdona, una pregunta. Jo exactament, o sigui, el meu personatge, d'on vinc? Passava per davant del súper i ha dit, ostres, haig de comprar tomàquet? O has sortit expressament de casa per anar a buscar el tomàquet? Són dues motivacions molt diferents. Tinc un dubte. Quina relació tinc jo envers el tomàquet? Ens coneixíem de fa molts anys i feia molt temps que no ens vèiem? Absoluta indiferència? O allò que et veus i dius, uau! O sigui, uau! Saps què et vull dir? En quin estat està el tomàquet? Perquè, clar, acaben de massacrar la seva espècie, els han posat a tots dins de llaunes i els han posat en fila en una prestatgeria. Necessito tenir també en compte els seus sentiments. Estàs enfadat amb mi?